Hola, nens i nenes. Avui us explicarem un conte. I per explicar aquest conte necessito la meva ajuda d'en Jordi, que m'ajudarà a explicar el conte. Sí? Correcte. El conte que avui us explicarem és molt bonic i està extret de Contes per estimar-te millor. Val? Són contes que ens agraden molt a casa. I el conte d'avui, perquè aquí n'hi ha molts, ens diu pedres grosses, pedres petites. Ara veureu de què es tracta. I comença així. Diu, quantes pedres acaben a dins d'un pot? Va preguntar el mestre de matemàtiques, assenyalant un recipient de vidre de boca ampla que havia deixat damunt de la taula, com aquest. Cap dels alumnes no es va atrevir a contestar. Com era possible endevinar a primera vista a les pedres que podien cabre en un pot? El professor el va anar omplint amb les pedres que treia d'una bossa. Nosaltres les posarem així. Molt bé. Anem col·locant. Què signifiquen les pedres grosses? La família, els amics, el menjar, la salut, estimar-te tu mateix, Estimar-te tu estimar la mateix. família. Són les coses més importants que ens porta la vida. A veure, aquest també. Aquest cap aquí. Ai, mira, que van tots. Han caigut totes. Sí? I el professor va preguntar després, creieu que aquest pot està ple? Què en penses? Sí. Vosaltres què en penseu? Està ple el pot? És suficient? Sí? Està tot? El mestre va anar a buscar sorra per comprovar amb els nens que encara podia cabre alguna més. Però com que no tenim sorra, farem sal Amb sal gruixuda. gruixuda? En Jordi m'ajudarà, va. No te mengis, va. Poses per aquí. Mireu què passa. Es posa més. T'obro aquí. L'altre. I encara queda una mica per aquí. Què està passant? Hi poso un poquet i ja està. Vale. Què està passant? Fixeu-vos. Estava bona. Està plena ara el pot amb pedres i la sal? Està ple? I tant. Segur? I cabia O encara- una porta. I cabia una porta. O encara hi pot cabre alguna cosa més? No, no hi pot cabre. No hi pot cabre res més, diu en Res Jordi. més. Res més. Ni un pany. Comprovar-ho. Ni una porta. Jordi, ajuda'm. Va, ajuda'm. I va posar... Va, posa. Posa per aquí, vigila. I va posar aigua en el pot. I ara ho tenim tot, mireu. Pedres, la sal i l'aigua. Ho tenim tot ple. Ara sí, està tot ple. Però, què hem pogut aprendre amb aquest conte i aquesta lliçó? Què és el primer que hem fet? Posar les pedres grosses, després la sal i després l'aigua. Primer posar les pedres grosses. Les pedres grosses? Són la família, els amics, el menjar, estimar-te tu mateix, estimar els avis i ser bona persona. Ser bona persona. Sí? I la salut. I si no tenim les pedres grosses, que és el primer que s'ha de posar per construir una persona, per fer-la bona persona, per fer-la millor, la resta ja no hi cap. Bé, nosaltres no estem fets de pedres, però sí. Sí? Esperem que us hagi agradat el conte i aquesta moral i hagueu après que en els temps que estem passant és important valorar el lloc que tenim. D'acord?
petonets. Gràcies per escoltar-nos. Sí? Sí. I un petó.